Soc l'Anna Alcántara, porto 47 anys aquí a l'hospital i soc administrativa de la unitat de comunicació. Vaig començar com a auxiliar administrativa a la direcció mèdica de l'Hospital de Traumatologia i posteriorment, al cap de 18 anys, em van proposar passar a formar part de l'equip de relacions públiques que es posava en marxa dintre de l'hospital. I actualment estic com a administrativa de la unitat de comunicació. Quan vaig acabar els estudis, tenia un amic que em va comentar que s'estava posant un nou hospital en marxa a Barcelona i que necessitaven gent per treballar de tots els estaments. Vaig venir, em va agradar, em van agafar i d'això ja porto 47 anys aquí a l'hospital. Quan va venir el príncep d'Astúries a inaugurar la primera unitat de recerca de l'hospital, la Santiago Grisolia, en l'any 1992. Per nosaltres va ser molt impactant, ja que recordo una catifa vermella que vam posar des del vestíbul de l'hospital fins a la unitat d'investigació. I a més, o sigui, tota la moguda de premsa, de mitjans de comunicació que vam tenir en aquell moment. I ja va ser el nomàs quan va finalitzar l'acte i vaig conèixer, em van presentar el príncep d'Astúries en persona. Per mi, tots aquests anys han representat moltíssim, moltíssim perquè i he estat rodejada de grans professionals que m'han ensenyat molt a nivell tant professional com personal. A veure, jo m'emportaré un molt bon record de l'hospital, perquè, de fet, aquí, en l'hospital és on m'ha passat tot i és on jo he viscut gran part de la meva vida. I jo m'estimo molt a l'hospital, perquè he trobat gent molt humana i el que trobaré a faltar és la humanitat de gent que sé que jo estimo i que també m'estimen.